Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui volia ensenyar-vos a fer petards per Sant Joan, però com veureu al final del vídeo no han acabat de funcionar del tot. Fins ara els projectes que no arribaven a bon port o no funcionaven no els editava i no penjava el vídeo. Però amb aquest sí que ho he fet. Per què? Tot i que com veureu no exploten, el deixaré com una primera part i seguiré fent proves a veure si per Sant Joan de l'any que ve aconsegueixo fer-ho millor. Per fer petards el que necessitem és pólvora, per tant serà per on comencem. Vaig buscar per internet la mescla per fer pólvora negra i segons Wikipedia és una mescla homogènia d'un 75% de nitrat de potassi, un 15% de carbó vegetal i un 10% de sofre. Aquesta mescla l'he posat en un pot per fer-lo girar al molí de bols, el molí que us vaig ensenyar en el vídeo anterior. Us deixo l'enllaç a la part superior dreta per si no l'heu vist. Amb un parell d'hores de girar, la mescla va quedar prou homogènia per utilitzar-la. Amb la pólvora feta, toca fabricar el recipient per contenir-la, és a dir, els petards. Així que he aprofitat un tub de plàstic per fer de motlle i crear recipients cilíndrics de cartró. Aquests cilindres els he tapat per la part inferior amb guix, els quals els he deixat assecar. Un cop secs, els he omplert amb la pólvora i he tapat amb més guix per la part superior. Per fer la metxa, com que no en tenia, he utilitzat unes bengales, les quals he tallat un tros i les he col·locat abans de la capa de guix superior, perquè s'assequi tot junt. Com podreu veure a continuació, en les diferents proves que he fet, la pólvora s'ha encès, però en cap dels casos ha arribat a explotar. No sé si ha estat per falta de pressió o per mala qualitat de la pólvora, però com he dit al principi, seguiré fent proves. Tot i això, si algú sap quin és l'error que he fet durant el procés, ho pot deixar als comentaris.